Hola, avui farem un experiment cinemolecular i us presento els materials. En la part dreta tenim un vas de precipitats, un tub, un suport, unes pinces i un clau on les pot aguantar. I finalment tenim un Erlenmeyer i una bagueta. Ara, amb la bagueta baguegem el sabó que hi ha dins del vas de precipitats. Hem posat una altra vegada el clorhídric més fort i a la qual veiem bombolles molt més grans i que surten amb molta més rapidesa. I si ens fixem bé en el Erlenmeyer, veiem una reacció realment molt forta. Juguem una mica això perquè... Aquí hay que poner ahora algo. Perquè si no... No surten gaire les bombolles i així la reacció... La reacció és millor. Ara, amb un encenedor, veiem el que succeirà. Com estem veient, no està sortint, però... Mouve més la gafana perquè surti bé. Ai, madre. Surti moltes bombolles. Dale. Es que me quemo, quiero. Graveu alguna d'ells que sí que peten. Sí, sí. Pero espérate que saco un móvil. Cuando saco un móvil, te aviso. Amb l'encenedor no ha funcionat i llavors hem d'intentar un altre tipus d'encenedors. Esperem fins que s'acumulin les bombolles. Les bombolles són aquestes. Si les veieu, mireu-les. D'aquí 4 minuts comencem a recollir. Mireu-les com estem veient. I ara a veure si es peten. Mira, amb això... Tenim un problema, que s'ha de més aigua. Així tenim les bombolles més ràpida, vale? Si no tenim que meter la mano de passar. Bueno, amb això no ha funcionat gaire gens. Si agafem una altra, a veure... Que bé, que no? És tan complicat prendre una querilla, eh, anda? A veure, què fui jo? Tu tira misteriós. Bueno, ho agafem. Misteriós. I ara ho veurem com... Ostres, això... Toqueu l'Erlenmeyer, veieu que està calent?